Del Guaire ha sumat aquest diumenge per la tarda la primera victòria de la temporada, primera també de la seva participació de Primera Catalana. S'ha imposat el Joanenc per 1-0, un partit de la tercera jornada. Un encontre en què els verds han portat el pes del partit pràcticament des del començament i del que han gaudit les millors ocasions. Tot i això, els verds han hagut d'esperar fins a 5 minuts del final per assolir el gol de la victòria marcat per Cheik de cap a la sortida d'un córner. Al final, lògica alegria entre jugadors i seguidors del club que han celebrat els tres primers punts a la nova categoria. L'Alguaire jugarà la setmana que ve al camp del Martinenc, en el que serà el primer desplaçament de la temporada. Molt bona tarda, benvinguts al camp municipal d'Esports d'Alguaire. Benvinguts a aquest partit de la tercera jornada de Campionat de Lliga, temporada 23-24, Primera Catalana, grup 2, entre els equips del Club Esportiu Alguaire i el Club Futbol Joanenc de Sant Joan de Vilatorrada. Donem la més cordial benvinguda per primera vegada al nostre camp a jugadors, tècnics, aficionats del Joanenc i els desitgem una molt bona estada a la nostra localitat. Sota l'arbitratge de la senyora Sandra González, atès a les bandes pels senyors Joaquim Abdaoui i Raúl García, les alineacions que es presenten aquesta tarda són les següents. Pel Joanenc, amb l'1, Arnau, amb el 5, Serra, amb el 6, Valen, amb el 8 i actuant com a capità, Sala, amb el 7, Ruhi, amb el 9, Isi, amb l'11, Alfred, amb el 14, Isaac, amb el 18, Xavi, amb el 21, Geri i amb el 22, Estruc. A la banqueta, amb el 4, Jaume, amb el 10, Ricky, amb el 12, Ariza, amb el 15, Bravo, amb el 16, Galván, amb el 19, Eric, amb el 23, Bernat, amb el 24, Jordi i amb el 25, Asier. L'entrenador és el senyor Marc Viladrip. Per al Club Esportiu Alguaire, la direcció que es presenta aquesta tarda és la següent. Amb el número 1, Javi Ricard, amb el 3, i actuant com a capità, Pep, amb el 5, Adrià, amb el 7, Pau, amb el 9, Díaz, amb el 14, Colo, amb el 15, Saba, amb el 16, Pardo, amb el 18, Mario, amb el 20, Cansa, i amb el 22, Fado. A la banqueta, per possibles canvis, amb el 6, Canal, amb el 8, Pulido, amb l'11, Fraile, amb el 13, com a porter suplent, Arnau, amb el 17, Fofana, amb el 23, Quim, amb el 24, Mosti, i amb el 25, Txell. L'entrenador és el senyor Roger de Mesa. ¿Qué te gusta? ¿Lo qué? ¿Amarilla dice? No. Estaba hablando solo ahora. Ah, vale. Estaba hablando solo, Iván. Ya puede ser. Ya puede ser. Pasa mucha gente, ¿eh? Cabremos solo de vez en cuando, ¿eh? Le pasa mucha gente. Sí. Me corregía yo mismo, ¿sabes? Torre.
Venga, Guaire, venga. Venga, Guaire, venga. Thank you.